Hola, colla! Mireu el que estic fent. No estic pentinant una pedra, no. És que avui ens convertim en arqueòlegs per a descobrir els objectes que estan amagats baix terra. Que comença l'excavació! Si sí, perquè baix dels nostres peus, amagats en capes de terra i roques, podem trobar restes de civilitzacions antigues i així aprendre com vivien, què menjaven... Agafeu les ferramentes i prepareu-vos per a quedar-vos bocabadats! I ja tenim així esta colla de xiquets i xiquetes preparats per a desenterrar els secrets de l'arqueologia. Hola! Hola! Com es diu l'activitat que farem avui? A veure, qui en diu què és l'arqueologia? Algú sap? Ah, sí. Les investigacions de la Tierra o de... Fósiles. De fósiles. Escarbar i encontrar coses antigues. Per a què penses que serveix l'arqueologia? Per a descobrir més coses del món. Molt bé, molt interessant. Algú d'ací ha vist un fòssil? Sí? Quin fòssil has vist tu? He vist un fòssil d'un dinosaure. Què? Quins altres objectes, a banda de fòssils, podem trobar? Sí, a veure per ahir. Diamants. Diamants. Ossos. Ossos. Tesoros. Tresors. Tumbes de mòmies. Uau! Monedes. Moltes coses podem trobar baix terra, molt bé. ¿Han dicho bien la información que tienen de arqueología? Sí, algunas cosas sí que la han dicho. Vamos a descubrir cosas del pasado. Es un método para poder conocer la historia y el pasado. Y otras cosas regular. Son arqueólogos y arqueólogas, que no paleontólogos. Es decir, no encontramos dinosaurios. ¡Oh! No pasa res. Pero encontramos otras cosas muy interesantes y que nos explican de dónde venimos, quiénes somos y parte de nuestro pasado. Y eso es la arqueología, ¿no? Sí. Porque nosotros hoy vamos a hacer una excavación simulada. ¿De acuerdo? Eso es la actividad que faremos hoy. Esa es la que haremos hoy, una excavación simulada para aprender cómo lo hacemos en las de las reales. ¡Guau! ¿Esteu preparados? ¡Sí! Bé, ya tenemos así la nuestra caixa, pero ¿quiénes herramientas necesitamos para comenzar la excavación? El pincel, que servéis para coger la tierra, el recogedor para dejarla ahí. Després es passa per el colador. Per què és important això del colador? Perquè alguna figureta que ens falta sempre se queda dintre. Així, no? La que siga xicoteta, que sí. No veiem, passarà per així i així la trobarem, veritat. Mireu, mireu, que ja som alguna coseta, no? Miren, és com a mirar. Què pot ser? Espai, recordeu que l'arqueologia és un procés molt, molt delicat. Cuidado, porque igual... Però, xiques, què esteu trobant? Això què pot ser? Dos huesos. Uau, però un mort n'hi ha així? Teniu així un mort? Una maceta i esto, un fòssil. No se sap encara, però no vos dona por que siga un mort així soterrat a la vostra caixa? No. No vos dona por, no? Sou unes valentes. Sí! Hola! Hola! Què heu trobat vosaltres? Un crani. Així està el cap. Un xarró, no? Què més? I és una paella. Una paella. Una paella? Si vosaltres poguereu amagar un objecte a terra perquè en un futur un arqueòleg el trobara, què amagaríeu? Un unicorni! Ai, això per què, un unicorni? Perquè m'agrada molt. A veure, què heu trobat en la caixa? Una mano, una vasija... Y por aquí cosas que no sabemos cómo. Encara no sabem, ¿no? Cosas que s'han trencat. Un dit, pot ser? Sí, segurament. Com ha anat l'excavació? Bé! I què tenim així? Huesos. Moltes coses, moltes coses. Laura? Bueno, yo creo que ha ido bastante bien. Lo han hecho muy bien. Daros la enhorabuena a todos y a todas. Un fort aplaudiment. De acuerdo. Hemos descubierto que era un chico romano porque tiene monedas. Ajá. Va a morir de la columna vertebral.
Porque la tiene doblada. ¿Y por qué saben que es un chic? Porque tiene las sedes muy marcadas. Ah. Hemos encontrado jarrones decorados que tenía de vidrio, que los compraba con el dinero. ¿Aleshores era ric? Sí. Uau, esteu fets uns arqueòlegs, eh? Enhorabona, un aplaudiment. Uau, colla, quina passada haver viatjat a l'època de l'Imperi Romà amb vosaltres. Què vos pareix si ara ens fem una foto perquè la descobrisca un arqueòleg tecnològic del futur? Sí! Vinga. La colla... Topa!